Just fa un any es va aprovar una moció en el ple municipal que es va aprovar per unanimitat i precisament deia d'avançar en aquesta línia, línia en la qual també trobem doncs, el Consell de la Mobilitat i les entitats i les persones doncs, que estan en aquest àmbit. D'una banda, hi ha un consens polític que ens faltava, perquè és veritat que perquè no s'havia fet fins ara, perquè sí que és veritat que s'havia fet de forma puntual, doncs, vinculat amb esdeveniments festius, doncs, Sant Jordi, festes de maig, etc, o sobretot en cap de setmana, però no s'havia fet aquest pas una mica més enllà o no s'havia plantejat aquest pas una mica més enllà. Sempre s'havia vinculat, i per mi és una mica una de les claus, amb les obres del lateral, que de fet estan a punt d'acabar, que haurien de portar una certa baixada de la intensitat de la circulació, perquè desviarà una part, si sortim escollits, serà una de les primeres mesures que aplicarem. Clar, com l'aplicarem? Perquè aquí està una mica també la clau de la qüestió. Hem de tenir aquestes obres acabades. Hi ha tota una sèrie d'estudis, informes que ja s'han fet. Segurament caldrà concretar-los una mica més. I el que haurem de començar és una cosa que a mi em sembla imprescindible en aquest cas, que és haurem d'informar, haurem de parlar, haurem d'intercanviar impressions amb tots els múltiples actors que tenen a veure en el dia a dia en aquesta part tan important de la ciutat, tan central, que és la zona de Francesc Layret. Per tant, comerciants, per tant, veïns, per tant, tot el món que es mou en el món de l'administració, etc, que està en aquesta zona tan concreta, tan estratègica, però vaja, que això s'ha de fer de forma molt, molt pactada, però estem decidits a fer-ho. I creiem que la ciutat també està a punt i està preparada per assumir això, i ciutats que han fet passos com aquest, Granollers, un dels casos més notoris dels darrers temps, ara ja no es poden imaginar una mica com estaven abans. No? A més, un consens que ha anat passant en diferents moments pel ple, amb el tema del general Baylor. Vale? Per tant, teníem una assignatura pendent amb el general Baylor, també reconeguda i també demanada que s'hi actués per la Comissió de Memòria Històrica i també per la Comissió del Nomenclàtor. Això ja havia estat damunt la taula i el que tenim, potser la novetat ara, és que hi ha una proposta. La proposta és Neus Català i a mi em sembla doncs, que té un poder i té una potència brutal a una persona com el general Baylor, que va ser segurament doncs, una de les persones que va definir i que va executar de forma ja més metòdica el que era un camp de concentració. Per tant, un personatge de memòria funesta a conèixer, però no a reconèixer, substituït per una persona supervivent, referent de tantes lluites, exemple de tantes coses, substituir aquest Baylor per Neus Català, doncs a mi em sembla que, vaja, és d'una oportunitat molt clara. La plaça Trafalgar és una mica també el cas de la plaça Roja, Sant Roc, o del torrent de la Font, aquí al costat, al districte 3, no? Entre Morera i Bufalà, són places que són alguna cosa més, perquè pel lloc on estan poden complir també un paper de connector, no? i de facilitar que gent de diferents barris doncs, trobi un punt de trobada, un punt d'estada, un punt de fer ciutat. No? I, per tant, són places on la inversió pública jo crec que es veu multiplicada. No? En el cas de la plaça Trafalgar, és una plaça que ara mateix està en obres, en una primera fase, és la fase que toca al costat del CAP, diguéssim, és la zona on es requeria més una actuació, perquè és la zona que no tenia l'accessibilitat, estava molt mal resolta, a banda que no tenia molts efectes d'urbanització. En aquí s'hi actua guanyant espai, perquè es conquereix un espai doncs, que no estava disponible per a l'ús públic i es genera un espai com d'escenari que permetrà fer tota una sèrie d'activitats i es millora claríssimament l'accessibilitat amb una passarel·la que recupera el que era l'antic camí de Santa Coloma. Això és la primera fase, és la que està en obres. Tant plaça Trafalgar com Torrent de la Font com altres espais on hi hem començat a actuar, sí que ens agradaria el proper mandat que també tinguéssim continuïtat, perquè vam fer una primera fase, una primera passa, hem d'anar-ne fent més. Això és el que vam explicar la setmana passada. Allò que va portar aquesta primera fase, que és un procés de participació amb el veïnat, amb les AMPAs, amb els protagonistes de la plaça, la gent de la petanca, la gent gran, etc. Això ens agradaria recuperar-ho en aquesta segona fase, perquè ens sembla que és una manera bona de funcionar, que ens ha portat un millor projecte, que ens ha portat un projecte doncs, segurament que s'adiu molt més a les necessitats del veïnat. I això que vam fer, d'alguna manera, de forma una mica improvisada, amb la voluntat de fer-ho, però sense haver-hi pogut pensar massa,
sí que ens agradaria els propers 4 anys en aquest procés participatiu acompanyar-hi, doncs, per exemple, una modificació del reglament de participació ciutadana, perquè aquesta participació vinculada amb els projectes urbanístics ja no depengui només de la bona voluntat del que li toca en aquell moment ser el regidor d'urbanisme o ser l'alcalde o alcaldessa, sinó que ja estigui recollit com un dret de la ciutadania. Això, els propers 4 anys seran uns anys en els quals estarem obligats, i jo crec que això serà una molt bona cosa, a pensar no només en clau de terme municipal, sinó també en clau de termes municipals que es toquen i que, per tant, que estan interrelacionats i que, per tant, aquest debat que supera el municipi serà molt més necessari. En aquesta línia, nosaltres vam començar a treballar, i aquí vull reconèixer i subratllar, doncs, la feina també amb el regidor Àlex Mañas d'Iniciativa, amb situar com havien de ser els polígons en el segle XXI, uns polígons com els nostres, sud i nord, que estan en trama urbana, per tant no estan allunyats allò a les afores de no sé on, que a diferència de molts polígons estan o a peu de metro o a pocs minuts d'una estació de tren, en el cas doncs, el polígon nord, la de Montgat, per tant estan ben connectats, i que estan en espais de molta proximitat amb nuclis habitats, no? I per tant amb veïnat. Això es converteix en dos elements molt singulars, de molt d'interès també en quant a metres quadrats i en quant a presència d'indústria activa, perquè jo també vull reivindicar que Badalona té molta indústria activa de qualitat. A vegades es fa aquesta cosa com de dir, escolta'm, els polígons a Badalona al final són magatzems i poca cosa més, no? Doncs no, hi tenim activitat de molt de valor. Doncs com això es podem modernitzar? I això implica segurament flexibilitzar alguns usos des de la perspectiva de lo públic. És a dir, des de lo públic hem de pensar com volem aquests polígons per garantir que estiguin al servei de la ciutat i que reportin, i que retornin. No només que siguin uns espais que al final sí acabin convertits només en magatzems, o que pel contrari, acabin sent espais que a poc anem incorporant habitatges sense una reflexió del que ens interessa o no com a ciutat. Hem de trobar aquesta via del mig i aquí doncs, vam començar a treballar i això també serà clarament un dels temes dels propers 4 anys. Hem reclamat que allò que es feia, doncs, potser amb una bona intenció, de dir, escolta, ho tenim desocupat, però que s'hi posi alguna cosa, que aquest s'hi posi alguna cosa, que ho digui el privat, el que ha de fer-ho és dir-ho la ciutadania. I, per tant, també ens agradarà que aquest sigui un tema de campanya i que sigui un tema que es posi damunt la taula i que els ciutadans i ciutadanes de Badalona diguin la seva. Al final, són molts d'aquests equipaments són municipals i en depèn, doncs, segurament, coses amb clau de futur molt, molt, molt importants. Penso en l'Acàcia, sobretot, l'Acàcia com a centre i museu dedicat al còmic, que també m'agradaria que els propers anys fos una de les línies que finalment poguéssim estirar cap endavant. Oriol, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per acompanyar-nos una vegada més.